José Don Nacimiento Ruiz, soy de Iàtova y estoy aquí ya tiempo trabajando en el campus y la verdad es que es una experiencia muy buena. Me llamo Mari Carmen, soy de Utiel, tengo 32 años, somos como si fuera una gran familia, nos hemos hecho un grupo familiar, de verdad que muy majos. José i Mari Carmen van trobar treball al campus Diversia, un centre especial d'ocupació per a persones amb diversitat funcional o discapacitat. Aquests centres els ofereixen un treball remunerat adequat a les seues característiques personals per a promoure la seva integració en el mercat laboral ordinari. En el Centre Especial d'Ocupació, aquestes persones reben formació i s'ocupen de labors agrícoles i forestals amb les quals es senten realitzades. A mí el campo es que me gusta. Espero que aquí para mucho tiempo tenga trabajo. Sí, me gusta la experiencia, la verdad es que es bastante bien, muy agradable la gente, somos un corazón, nos vamos conociendo y nos damos el cariño unos a otros. En Labora col·laborem actualment amb 128 centres especials d'ocupació, oferint ajudes per a que contracten persones treballadores amb diversitat funcional i al personal de suport i supervisió, així com els elements per adaptar els llocs de treball a les seues necessitats. En el puesto de trabajo, la persona que es el encargado lo que realiza es una formación y una detección de las necesidades formativas de las personas para que puedan desarrollar el trabajo de forma independiente, siendo el objetivo final que puedan pasar a la empresa ordinaria. El suport econòmic als centres especials d'ocupació en la Comunitat Valenciana ha anat incrementant-se en els últims anys, passant de 26 milions en 2017 a 44 milions en l'exercici actual. Amb aquestes ajudes s'està donant suport al manteniment dels llocs de treball d'unes 7.300 persones. Para nosotros es importante que Labora apueste por un centro especial de empleo en el ámbito rural y sobre todo el tema de la discapacidad, ¿no? Darle una visibilidad. Entonces, igual que tienen el derecho a un empleo, tienen que tener el derecho a un currículum. Gràcies al suport a aquesta mena de projectes, el personal amb diversitat funcional troba la seva oportunitat per a desenvolupar les seues habilitats. Desde que empecé a donde estoy, siempre lo digo que para mí es una lotería. Ya que no me toca la lotería de Navidad, pues esto es una lotería a mí, que me ha tocado.